Com qualsevol moto, gires la clau, fa el seu checking, verifica que tots els sistemes són correctes. Com pots veure tu, hi ha dos llumetes, ens indiquen quin dels dos dipòsits estem utilitzant, que veiem que és la posició segona, sempre el que estigui més buit, per millorar l'autonomia. I ara això ens diu que ja podem ficar-la en marxa. Es fica com qualsevol moto en marxa, apretant el fre i el botó d'estart, ja està en marxa, veieu que no fa cap més soroll, però ja ara dono el gas i puc marxar. Veus? Doncs sí. Un moment. A veure, és que hem avançat. Jo anava al teu costat. No fa cap soroll, només fa soroll quan es belluga, i si hem de parar, doncs igualment, giraríem la clau de parada, s'atura la moto i podríem tornar a engegar-la fàcilment. Per tant, si frena igual, tot exactament igual. I pots fer una mica de brum-brum, donar-li gas, que veiem com sona? Sembla com una joguina. Hem anat avançant i, home, jo crec que a hores d'ara ja podria tornar a fer de paquet, eh? De fet, sí, l'anem mirant i és exactament igual. Al darrere posa Rucker Lipsa, que després parlarem de l'empresa. En Jesús s'està posant el casc i ara jo vaig a posar-me el meu. A veure. Bueno, ja el tinc posat. En Marc està gravant tot això amb corda ni tot. Home, que no anirem massa ràpid, Àlex, ens quedarem aquí mateix, no? Jo primer pujo, a veure què és el que passa. Pujo al darrere. Un moment. Poquet a poquet. Molt bé, doncs ja estem asseguts. Home, és còmode com qualsevol altra moto. En principi... No hi ha res d'especial i bueno, si estàs llesta... Sí, estic llesta. Anem a fer una volta aquí a la maternitat. Està arrencant. Vinga, i comencem. És igual, és exactament igual, però fa molt poc soroll, no, això? Sí, ja com pots veure, només és el motor. Quan el motor treballa, fa soroll. I el soroll és el típic d'un motor elèctric, més agut i només quan gira. Quan no gira no tenim soroll. Per tant, a més, poca contaminació acústica. Contaminació acústica, com pots veure, molt inferior en una ciutat. Si els vehicles fossin elèctrics, evidentment hi hauria un canvi molt substanciós. Ens has dit que a hores d'ara tindríem una autonomia per 25 quilòmetres. No pateixis, no marxarem. Nosaltres, ara d'aquí poquet, pujarem a l'estudi, anirem a una entrevista estàndard, a l'ús, asseguts tranquil·lament a l'estudi 1 de la COM, no aquí al parc de la maternitat donant voltes amb la moto. Però fins a quina velocitat pot arribar aquesta moto? El límit ens el fica la llei. Passarem l'homologació com un ciclomotor, per tant no podem passar de 45 km per hora. Bé, de fet, 45 més menys, un tant per cent, però qui ens limitaria serien els 45 km per hora que ens marca l'homologació. A mi m'ha agradat molt. Jo crec que ara, després de la publicitat, seguirem parlant d'aquesta moto, scooter, amb hidrogen. Com Ràdio. El Prat Ràdio per a Com Ràdio.